Hola, benvinguts a un nou Docs, un programa que té com a objectiu els documentals, especialment aquells que signen els joves realitzadors, les òperes primes. Per això, si sou dels que comenceu en això del documental, podeu posar-vos en contacte amb nosaltres a través de la nostra adreça electrònica docs@barcelonatv.com i quedarem perquè vingueu i compartiu la vostra peça amb tots nosaltres. El documental d'avui parla de la pobresa del tercer món i també de la del primer món i posa en dubte la voluntat i l'eficàcia dels polítics, de l'educació i, atenció, de les ONGs. El documental es diu Con ánimo de lucro i el signa a Joan Planas. Benvingut. Hola. Amb aquest títol, Con ánimo de lucro, suposo que el que vols dir és que tot es mou per interessos. Sí, ho has dit perfecte. Sobretot, si més vines la portada, són els polítics, el G8, que es van reunir, sempre reuneixen per dir, bueno, les coses veiem com van, anem a parlar, ens les podem solucionar, i quan surten sempre acaben dient, necessitem més diners. Bueno, jo el que dic és que potser abans dels diners que es necessiten, abans necessitem algú que els sàpiga administrar i sàpiga, tingui una bona actitud per portar bons projectes. I què planteges en el teu documental? Pues això, plantejo un canvi d'actitud. Per plantejar-ho, abans analitzo doncs, les ONGs, l'educació, els polítics, religió sobretot, i des dels dos punts, des del tercer món i el primer món, perquè jo quan estava allà vaig anar a gravar el tercer món a Nicaragua, que vaig gravar concretament, i bueno, jo no sabia pas que arribaria a la conclusió que he arribat, no? El documental és una cosa que, bueno, almenys com l'he fet jo, és una mica improvisada. El maco és que tu vas gravant i llavors a la sala d'editatge vas formant, no?, la idea. I a veure, Joan, tu te'n vas a Nicaragua per què? Amb quina intenció te'n vas allà? Jo vaig a Nicaragua per amor. Però amor oh, això és fantàstic. Romàntic. És romàntic. Bueno, és per amor a una dona, doncs, la vaig conèixer, ella havia anat un mes, però va estar en un poble i volia conèixer més. I jo doncs, bueno, ja, també tenia doncs, ja ganes de fer un viatge d'aquest tipus, no? I diguem-ne que va ser tot. Va anar... I te'n vas amb una càmera, eh? Sí, sí, allò, vaig agafar... Com a experiència vital. I vaig dir, doncs, jo 3 mesos allà, hem anat 3 mesos, no sé si podré estar-hi sense fer res. Només veient paisatges i coneixent gent, que està molt bé. Som molt actiu, jo no, ja ho veuràs. I bueno, llavors doncs, vaig pensar agafar la càmera, que ja que vaig estudiar direcció de cine potser em serveix d'algú. I sí que vaig, abans d'anar-hi vaig començar a informar-me sobre les ONG, sobre com estava el Tercer Món. Volia anar allà amb una miqueta la idea feta, no? I bueno, la veritat és que me'n van parlar molt malament. Sobretot de les ONGs. Allà? Sí, d'allà. I bueno, llavors quan vaig tornar també sembla que d'aquí, no? Però, bueno, la qüestió és que vaig llegir un llibre que es diu L'espejisme humanitario, del Jordi Raig, el qual em va formar molt en, en el camí, que més tard vaig descobrir que em vaig centrar en una cosa del llibre quan és molt més gran, el que explica, que és després segon el documental. És, quan vaig arribar allà vaig veure que les ONGs no eren les úniques que estaven malament. Eren... Però, a més, vas tenir un fet empíric, que t'ho va demostrar, que allò no funcionava, que els diners no arribaven als pobres de Nicaragua, no? Exacte, i si arribaven, doncs potser arribaven amb un de pobre, que llavors es feia ric, i llavors aquell ja no feia res, no? A més de, bueno, el tema d'Ayuda en Acción, per dir-ne una, que és la que surt concretament al documental dels apadrinatges, no? La gran llegenda de... els nens que apadrinem són els mateixos de la foto? Bueno, doncs el documental... dona un petit fet que demostra unes quantes coses, no? I vas tenir moltes dificultats per anar gravant allà? No, no, la veritat és que no. Allà et diuen que ets el dólar andante. I quan ets el dólar andante i ets de fora, el chele, que és l'home blanc, doncs ets com un déu. Totes les portes obertes. Sí, sí, pensa que vaig anar al Canal 2, que és la televisió d'allà més important, podia entrar a l'arxiu, demanar imatges, em van deixar moure, em vaig anar a l'assemblea, davant dels polítics, vull dir, podia anar a qualsevol lloc. I amb l'Ayuda en Acción sí que vaig anar molt en cuidado i vaig dir que era un turista i que vaig anar amb, o sigui, no feia cap mena de reportatge. Però amb tot l'altre anava ben bé, tranquil, i però és que t'obren les portes, és al·lucinant. Aquí, bueno, aquí és impossible. Te'n vas a Nicaragua, graves i tornes a Barcelona, a Catalunya, a Manresa concretament, tu ets de Manresa, i tots continues gravant. Veus que allò dona per fer un documental, no? I tu ja veus, ja tens un objectiu, vols explicar coses i continues aquí. Clar, diguem-ne que jo quan estava allà doncs, em pensava que només seria, bueno, parlaria només de Nicaragua, i em vaig donar compte quan em parlaven de Nicaragua que em semblava que estaven parlant del meu país. I quan vaig arribar aquí vaig pensar, anem a veure ja el
lo mateix que he fet allà, fem-ho aquí, aviam què tal. Clar, aquí no podia entrar a la tele i demanar arxius, però vaig, bueno, hi ha una cosa molt diferent d'allà, que allà no està tan desenvolupada, que és la comunicació. Internet, el diari, la televisió, vaig començar a agafar informació i tot el que d'allà aconseguia anant a la televisió tot arreu, aquí m'ho donaven els medis de comunicació. I era tan fàcil com obrir un diari i veure, no sé, manifestació contra els homosexuals, no sé si són 18, cures, capellans, obispes. Sí. En canvi, manifestació contra la pobresa, un sol. Clar, dius, és que no tinc que fer res més que gravar això, no? No tinc que anar a cap lloc, ni tinc que anar a parlar amb l'Església, és que amb això ja n'hi ha prou. Era, no sé, em venia tot donat i em vaig donar compte que també estava malament, que les coses no funcionaven, no? Però el que em vaig acabar de donar compte és que no era, o sigui, no és el grup de religiós, ni és el grup polític, no és perquè tu siguis un polític ets dolent i ets ambiciós, no, és la persona, vull dir, són les actituds. Si tu t'has format en un lloc corrupte, el més segur que siguis corrupte. O sigui, tracta d'anar a la base, a la persona, no? I aquella història del nano petit que està nerviós, no sap què fer, i el seu pare li diu, té, agafa un mapa del món, l'estripa, i li diu, mira, reconstrueix-lo, no? I diu, que ha de reconstruir si no se'l sap pas, el mapa. I de seguida, pare, ja l'he reconstruït. Diu, com pot ser? Diu, no, és que darrere hi havia una persona, l'he reconstruït, i així ens he arreglat el món. D'alguna manera, això és el que dic jo, no? Anem a la base, que és l'actitud, l'educació, arreglem les persones i llavors segurament que tot anirà bé, no? Segur que pots canviar el món, canviant l'actitud? Jo no sóc qui pot canviar el món, som cada un. Tots formem, o sigui, hi ha la mania de dir, no, els polítics són els que tenen la responsabilitat i nosaltres doncs hem pagant la hipoteca i treballant, que és el més important. No, tots som responsables de que el món vagi bé. O sigui, els polítics poden posar lleis, el que vulguis, vull dir, ara la llei del tabac, no es pot fumar a tal lloc, ja, però si una persona que fuma va allà on no es pot fumar i fuma, o sigui, la culpa no és del polític, és de la persona que té l'actitud de no complir una llei. Que si, que no, bueno, aniria més enllà i et diries que la llei no existiria si realment les persones siguessin més conscients de què passa quan fumen, no? O sigui, és important, crec jo, que l'educació, que ara en aquests moments està el professorat i tot això, doncs està, no li donen gaire importància, no? Ara cada vegada ha sortit un llibre, fa poc, que ha publicat La Caixa, obra social, que parla sobre l'educació, si és hi ha una crisi o una transformació, que està molt bé, és molt interessant, i parla sobre això, que no s'està donant la importància adequada quan l'educació és la base de tot i que tot funcioni, i que o hi ha un canvi ara, o malament, ja es comencen a veure els resultats, no? De cada vegada hi ha més violència, això el documental es veu, pugen incívics, els nanos, clar, també ho entenc, perquè els pares doncs, no tenen molt temps per educar-los, molts pares es pensen que l'escola no ha d'educar, sinó que ha d'ensenyar només suma i resta, i una miqueta d'història, però ells han d'educar, però quan han d'educar ells no poden, no tenen temps. A més, és tot un lligam, una cosa rara, no? Que no deixen educar els fills ningú, no? Llavors, abans, quan els tens els meus pares, les persones, si tu feies alguna cosa malament, et deien, això no es fa de nano, això està mal fet. Diguem, no feien de pares, no? Eren responsables, o sigui, sabien que tenien que ensenyar aquell nano, que allò no es feia. En canvi, ara, si tu li dius a un nano, això no es fa, et ve el pare i diu... M'estàs dient que abans sí que s'educava en l'actitud i ara no? Bueno, diguem-ne que no... Perquè llavors les generacions d'ara haurien de ser millors. Bueno, ara hi ha una generació bastant bona, el que passa que les que venen ara, o sigui, estem entremig, no?, diguem-ne. A mi em van educar així, jo me'n recordo quan era petit, que a mi tothom em deia, tu què fots? A mica, de cop i volta, jo amb els grans, jo tenia un respecte impressionant. Jo em vaig fer gran, els nanos petits a mi m'insultaven, a mi i a tots, tots ho deien, és al·lucinant, s'ha anat perdent el respecte, no? És una cosa rara, no? Bueno, no sé, la qüestió és que el llibre aquest, per exemple, ho explica molt bé, i realment diu que s'ha de ser, que l'educació ha de fer un grau més, ha de passar més endavant, i ha d'intentar educar una mica més a la gent, crear actitud. I no només l'educació, no només l'escola, els pares, les persones, qualsevol... Els mitjans de comunicació. Mitjans de comunicació, sobretot. Que passa que, jo sempre dic el mateix, dic, sí, els mitjans de comunicació, o sigui, són horribles, perquè utilitzen la informació d'una manera gens educativa, no? Tot el contrari. Però si nosaltres ja tinguéssim l'actitud, ens haguessin educat de que si una cosa no val la pena, doncs tanques, els mitjans de comunicació no farien això, segurament. En canvi, a la fi, si ho fan és perquè nosaltres estem posant la tele i no tanquem.
Potser m'he liat una mica, eh? Jo vaig disparant. Saps què podem fer? Aparquem de moment la nostra conversa aquí, eh? I mirem plegats el teu documental. Fet. Et sembla bé? Sí. Doncs comença la projecció de Con ánimo de lucro. Ens retrobem d'aquí uns 30 minuts. Fins ara. Doncs aquest era Con ánimo de lucro, el documental de Joan Planas, el seu director i productor. El món que ens presenta és una mica decepcionant. No hi ha res que vagi bé, Joan? Sí, moltes coses. Com quines? Pues hi ha molts professors que fan molt bona feina, molts polítics que fan molt bona feina, hi ha molts treballadors d'ONGs que fan molt bones feines. Jordi Raig, per exemple, el del llibre, és una persona que està allà treballant sense parar, i d'altres que he conegut que són extraordinàries, que ho donen tot per altra gent. Però jo no he volgut centrar en els que fan les coses bé, sinó en els que fan les coses malament. Per què? Doncs perquè és com lo de la poma podrida. Si hi ha una poma podrida, podreix a les altres. En canvi, una que estigui bé no arregla les altres, no? Llavors jo crec que és important arreglar el que està malament. I per això m'he centrat per això, precisament. Però, i com creus que podem canviar el món? Fer-lo millor? Però nosaltres, individualment, jo ara acabo de parlar amb tu, com puc fer, què puc fer per canviar el món? Des del meu món... Primer és intentar ser feliç, no? I com s'ha de ser per fer feliç, no? Em diràs? Sí. Pues, portant-te bé amb tu mateixa, estimant-te, sapient que no fas mal a ningú. I com es fa això? Doncs respectant-los, intentant sempre ser responsable dels teus actes, intentar tenir una actitud bona respecte a tot, ser organitzada, ser treballadora, ser col·laborativa, solidària. Si tu fas aquestes coses, que semblen senzilles, pues, tot anirà perfecte, perquè si tu fas això, l'altre també ho fa, i tots ho fem, com si fos una cadena, no farà falta que vagis a ajudar ningú més, perquè ells ja s'estan ajudant. I el dia que hi hagi algú que necessiti ajuda, doncs tots anirem, perquè tots serem col·laboratius. Així, o sigui, estic segur que tot aniria millor. Si tots penséssim el que fem. El problema és que no estem acostumats a pensar, no? Hi ha un llibre que es diu Sí o no, que parla sobre això. Diu, l'escola ens ensenyen tot, però no ens ensenyen a pensar. I crec que té raó. O sigui, ens diuen, fes això, però no t'ensenyen el funcionament per fer-ho, no? Tens un múscul que no l'acabem d'entrenar bé. I llavors, doncs, bueno, anem per la vida sense saber què fem. I llavors, clar, sense voler, doncs fem coses mal fetes, no pensem el que fem. Sempre dic, estem amb una parella, tenim una parella, i la mà de discussions que arriben a haver, la mà de malentesos, que no sabem arreglar. I en canvi, volem intentar arreglar el món de fora. Primer, si arreglem el que tenim nosaltres, al nostre costat, potser sabrem arreglar el que hi ha fora. Però segurament que si els d'allà fora també fan el mateix, tot s'arreglarà. O sigui, tot és una cadena d'actituds. Sí, d'actituds, de persones, de... sí. La cadena d'actituds, és maca la frase. Canvia l'actitud i canviaràs el món. Aquesta és la teva filosofia, sí. Que fins i tot has fet en una pàgina web. Sí, diguem-ne que el documental... és Con ánimo de lucro. El documental ha canviat la teva vida, trobo, eh? No? No. No? No, la veritat és que no. Ara m'acabes de deixar... Hi ha molta gent que deia, ostres, si ha anat a Nicaragua 3 mesos, haurà tornat diferent, haurà tornat super... Bueno, és que aquí al primer món són tots dolents i allà estan... Perquè això sempre és el que es diu, no? Mm. No, jo tenia unes idees, normalment he llegit molt i doncs he anat agafant idees de gent que ha fet viatges i anava... Jo soc una mica fred, soc molt realista. O sigui, a mi em diuen, com veus el got? Mig buit o mig ple? Jo el veig al mig, està al mig, està al mig. I m'agradaria que si és aigua bona, omplir-lo. I si és aigua dolenta, doncs treure-la. O sigui, soc bastant realista, llavors no, intento tocar de peus a terra. Llavors vaig anar allà, ja una miqueta doncs, pensant en què em trobaria. I quan vaig tornar simplement doncs, sabent una realitat, que és la que hi ha allà, i vaig tornar aquí, vaig conèixer la realitat d'aquí, i més o menys no se'n va gaire del que ja havia llegit. O sigui, en realitat el que estic dient jo al documental, tothom ho sap. Molta gent que veu el documental diu, això ja se sap. Tothom sap que a la manifestació contra els homosexuals hi van anar tants obispes. Però bueno, passa. Com que hi ha tanta informació, mm-hmm. Hi ha una saturació d'informació que no te la quedes a mirar realment. Però deia que ha canviat la teva vida perquè fins i tot et planteges crear una pàgina web on bueno... mostres el teu documental i a més convides a la gent a mm-hmm. que canviï la seva actitud. No? En realitat, sí. Diguem-ne que he intentat el que sempre he volgut fer, he donat una volta de torca. Jo sempre he intentat fer... A mi em diuen que sóc un pesat, i ho entenc, parlo molt,
Pero sobre todo me ha pasado cuando intentas hacer ver las cosas a la gente, ¿no? Y a la gente no le agrada que le hagan ver las cosas. Por eso va al cine, para entretenerse y para que no le expliquen lo que fa bé o fa mal fet. Ellos ven una historia, se senten identificados y después dicen, ah, potser tinc que cambiar, ¿no? Pero en realidad siempre me fan fuera. Entonces yo voy a decir, doncs, em dedicaré al cine, que almenys m'escoltaran de esta manera, ¿no? Pero cambiar la vida, home, m'ha fet molt més solidari, molt més compromès, això sí. M'ha fet molt més compromès de lo que era abans. I abans jo passava de la política, i ara no. Abans, o sigui, jo dels típics, ara surt una notícia que diu 60% dels joves, la política no els importa res. Pues mal fet, molt mal fet. Perquè que ells tinguin una casa, ells tinguin unes condicions, i visquen en un lloc agradable, la política té molta part d'importància. I confies en els polítics, en la política? Sí, confio. Ostres, tinc que confiar, perquè és que si no, qui confio si no? M'estàs dient si crec que els que hi ha són... Però tu m'has dit que confiaves en l'actitud de la gent. Sí, sí, sí. Però també confies en els polítics. Jo confio en les persones i en els polítics, home, jo intento confiar-hi, jo hi confio. Que llavors ho facin bé o mal fet, ja, no, ja és una altra història, llavors em queixo. Però jo hi confio, els dono la... jo vaig allà i voto, i dic, bueno, jo voto tal, jo confio en tu. Y llavors si es porten bé o no, llavors jo em vaig a queixar si es porten malament. Però jo confio, jo intento ser positiu. Si ja vaig en plan, volto, però serà fatal, pitjor que els que hi havien, pues malament. Ja. Però si vaig amb l'actitud de negatiu, segurament que tot anirà malament. Però això és una cosa que es contagia. O sigui, no ha passat de vegades que entres en una casa... Sí, sí, en això estic absolutament d'acord. I sents que hi ha mal rotllo i sí. Tu sents, ja no estàs bé. En canvi, si hi ha algú que dona alegria, escolta, es contagia, es un somriure de vegades fa que vingui un altre, no? Pues jo vaig així, intento ser positiu. Escolta, parlàvem de la teva pàgina web, sí, que has creat arran del documental Ens hem anat lluny de la pàgina web. Has rebut suggerències? La gent hi consulta? Sí i no. Diguem-ne que ho fan via el que era abans, el telèfon. O sigui, ells, sí? Hi ha la web, tu pots entrar, pots comentar, pots queixar-te, a més és totalment anònim, no fa falta que diguis qui ets. I gent que ho veu, doncs sí que hi ha algú que diu, ah, doncs jo crec que això, però potser són persones comptades. La majoria, ara clar, és àmbit que gent que em coneix, doncs em truca, ei, molt bé, m'agrada, escolta, m'ha impactat, ostres, dic, ah, i per què no deixes un comentari? Ja ho faré, ja ho faré. És curiós, no? Perquè, bueno, internet és més anònim, no? I sí, però suposo... És molt més ràpid, potser. No sé, suposo... Jo el que he vist, ara se'm tiraran tots a sobre, és que almenys aquí a Espanya ja per internet es pot visualitzar. O sigui, aquest sí? Documental el que té és que es pot veure des de qualsevol lloc. Internet, el pots donar una còpia, televisió en aquest cas... I sin ànimo de lucro. I sense ànim de lucre, això és l'important. Pues, ja hem minat del tema... Sí, que aquí a Espanya, deies... Exacte, doncs el que he vist pels foros que hi ha, sí? Normalment els d'aquí van a criticar, en plan, parla molt per criticar, i sobretot Operación Triunfo, si entres allà, va molt. En canvi, el que és opinar, fer opinions constructives o algo que és, mira, m'hi tinc que implicar una mica més, no acaben de tirar endavant. Sempre es queda una miqueta, ui, ja ho faré, no? Ja sou més compromesos, sí. No? És cosa curiosa, o sigui, jo us animo a que comenteu sense cap mena de por i podeu criticar si voleu. Quina és la pàgina web, va? Unanimodelucro.com. Molt bé. I a més hi ha un projecte a part dins de la pàgina, que és Canvi l'actitud, sí? Que ha sortit arrel del documental. Tenim una que vaig fer el documental i bueno, hi ha un petit problema que jo en dic l'efecte Paulo Coelho, que és que la gent diu, ostres, si ho veu, i diu, oh, tinc que canviar, és veritat, tinc que ser millor, tinc que ser més bona persona, tinc que ajudar, se'n van a dormir, el dia següent es lleven i ja no se'n recorden de res, no? Això és l'efecte Paulo Coelho. Llavors jo dic, bueno... Doncs I per què és aquest efecte? Per què li dius això? Perquè els llibres de Paulo Coelho sempre porten un canvi, és com d'autoajuda, no? Com, bueno, tu, mira, t'explico la teva vida, veus, això hauria de ser així. I tu et dones compte, t'obre els ulls, és veritat, no me n'he donat compte, ho tenia davant, va, canviaré. I tothom fa el mateix. Llavors l'any demà ja no se'n recorda. És així. Llavors tornen a llegir un altre llibre, se'n recorden que els va agradar molt, tornen a fer el mateix procés, i llavors tornen a dormir i ja no. És més, és una cosa curiosa. És... El dia a dia tu fas això, has d'anar a treballar i te n'oblides i tanta informació et bombegen i ja no tens ganes de pensar en com has de fer les coses. Sempre dic, per què no? És bo canviar. La gent diu, no fa falta canviar, no? Dic, no és bo canviar. El que passa que, clar, canviar, donar-te'n compte d'una cosa que feies mal feta durant tants anys en la teva vida, a ningú li agrada, no? Llavors... Costa.
pues això radica el documental d'estar dient, pensa-ho bé, mira en què, què has fet, intenta canviar, que és bo, canvia l'actitud a millor. Escolta'm, a la teva pàgina web he vist que també dius, envieu-me propostes per fer un altre documental. Te n'han arribat? No, és... No sé si és que se'ls guarden. Ja ho faré jo. Ja faré jo, eh? Que li he de dir jo al Joan, no, ja ho faré jo. Home, jo el que he vist és que, no sé, la gent, fins i tot amics, parlo, no? Per què no entreu i apunteu? I el que és internet, de moment ho fan servir molt per Messenger, per parlar allò, eh? Què tal, què fas? I no gran cosa més. Mirar el mail i ja està, no? Ja, el que és Saps que hi ha gent viciada al correu electrònic? Això m'ho van explicar l'altre dia, no? Jo crec que de ser-ne un, segurament. Que ja et despertes i veure... Ja, hay gente al otro lado. Sí, no. I no internet, ara ja ha sortit el dels blogs. Sí. Per exemple, a la pàgina web pots veure tot el procés del documental. I ara segurament que demà, si vas a la pàgina web, veuràs una foto del programa explicant com ha anat l'experiència i podràs anar seguint tot el procés. Això es diu blog. El blog aquest s'ha extès i tothom té un blog. I tu vas explicant. Jo, per exemple, tinc un altre, que es diu joanplanes.com, feia una mica de publicitat. No, però és, faig reflexions meves. Uh-huh. El blog del documental el faig servir per el procés del documental i, a part, doncs, vaig fent reflexions perquè és bo que la gent te les comenti, te les critiqui i et faci, bueno, per tu millorar, no? Què passa? Que normalment, doncs, és el que et dic, costa veure gent que realment comenti. Fora, el que és a nivell anglès, comenten molt. Són bastants. Aquí, internet, de moment es toca molt la tecnologia. Uh-huh. Tu fas un blog de tecnologia, està tothom allà ficat, però a nivell això de coses més implicades no acabo de veure que col·laborin. I tu creus que el documental és una bona via per canviar l'actitud de la gent? Una bona via, és una iniciativa, un granet, per obrir els ulls aquí, o acabar donant-li la raó a qui pensava que l'actitud era potser el procés a millorar el món, no? Jo no sé si tinc raó amb el que dic el documental. Jo l'he posat ara, ho he fet, l'he exposat, i espero que la gent digui, ah, doncs sí, ah, doncs no, i jo encantat, vull dir, si m'he equivocat, doncs bueno, la faré, i potser aniré a fer un altre documental amb l'equivocació, i a veure si puc, tot sigui per millorar. Però bé, em sembla que és molt difícil dir que canviar l'actitud no està bé. És que jo crec que és un pilar tan clar, vull dir, qui pot dir, no, si canviar l'actitud a millor, que siguis organitzat i treballador, no està bé, estic en contra del teu documental. No pot ser. Uh-huh. Sí, a més, això dels cures, que no hagin anat a la manifestació, també estic en contra, perquè jo crec que no hagin anat. Bueno, doncs perfecte que ho hagi sigut, però això és així, o sigui, jo no dic cap mentida. O sigui, això està allà. O sigui, és bastant difícil anar en contra del documental, tot i que he tingut una opinió d'una persona que em sembla que donava més voltes que jo, i que van a dir que el documental era, bueno, era racista, que tenia, donava així una visió racista i, bueno, i fatxa, i bueno... va fer moltes voltes i es va liar i se'n va anar, no? Però això jo ho tinc que acceptar. Tinc que acceptar que hi ha opinions que no tinc per què respectar-les. Jo li vaig dir, no, respecto la teva opinió, no crec que sigui veritat, l'entenc perquè has arribat fins aquí i li vaig intentar fer entendre per què no era així, no? Però tinc que acceptar que si una persona no vol, doncs no vol veure més, no puc fer res jo. Ja t'ho dic, jo puc dir-te, canvia l'actitud. Mira, has de fer això, hauries de fer així, és molt fàcil arribar a casa i comptes de tirar la jaqueta al llit, pinxa-la, que no costa gens. Però si tu no vols, no fa res. O sigui, jo no canvio res, són les persones qui tenen el poder de fer-ho, de que tot vagi millor. Hi ha un, els científics, això ho diu l'Eduard Poncets, sembla que tinc tot de cites, no?, d'altres, que... L'última cita, eh? L'última. Diu, està comprovat, si tu, que han comprovat en una part del món, fa un col·lectiu, que col·laborin entre ells, fer-los col·laborar, fer activitats de col·laboració, que ells són més feliços. O sigui, a la vida, cada dia, són més feliços. I llavors van agafar un altre col·lectiu, que no els van fer cap mena de joc de col·laboració, eren molt més tots ambiciosos, allò en plan, vigila amb el típic dels pares, vigila amb aquell que segur que te la vol fotre. I l'altre també li diu, vigila amb aquell que segur que te la vol fotre. I potser ells no volen fotre ningú, però al final pensen que sí, no? Doncs aquests que viuen en competitivitat no són tan feliços. Llavors, no sé a què venia, però està bé la cita i molt interessant i fa pensar. Joan Planes, enhorabona per aquest documental. Gràcies. Molta sort en projectes futurs i fins una altra. Igualment.
Gracias. A vosaltres també gràcies per la companyia. Recordeu que tenim una adreça electrònica on podeu deixar les vostres suggerències i propostes. És docs@barcelonatv.com. Res més, fins la setmana que ve. Adéu.